Una de les costums que ha assolit la societat actual és la tinença d'animals domèstics com a companyia en la llar familiar. Són moltes les cases en les que un gos o un gat majoritàriament donen alegria als seus pobladors, però igual que les mascotes tenen amants, també tenen detractors, fins al punt de tractar d'acabar amb la vida d'estos sers. Un fet que ha constatat l'Ajuntament d'Alcoi gràcies a les denúncies veïnals i al que es tracta de posar coto. Fins a tres cadells de gos han patit els efectes de l'enverinament durant les darreres setmanes a la capital de l'Alcoià, en una cadena de fets que ha causat una certa alarma. Dos dels tres animals que han perdut la vida a causa de l'enverinament ho han fet a la zona alta, mentre el restant ha sigut enverinat a la Via Verda. Uns cartells no, per aquesta zona, pues un poc alertant de, del perill de que n'hi hagués algun tòxic, i després també al departament d'IGS que farà una neteja del carrer. Eh... L'Ajuntament ha lamentat estos fets i ha fet una crida a la col·laboració ciutadana per acabar amb el problema i que no es repetisca. Tant la policia local com diferents brigades de la protectora del COI s'han posat mans a l'obra per identificar el culpable dels enverinaments. Aquesta pràctica ha estat totalment prohibida a la via pública pels riscos en què posa, per exemple, els xiquets, inclús si el veries per a rates. Els veïns de, de la zona pues, ens puguen també ajudar no? A, a, que si és una persona la que està fent eh, això, pues que, que puguem saber, saber qui és. D'altra banda, la ciutat dels Pons va posar en marxa una campanya de sensibilització contra l'abandonament de mascotes, una pràctica que sol veure incrementada amb l'arribada de les vacances estivals i que compta amb l'assessorament de la protectora d'animals d'Alcoiana.